Una volta quan tornava el tio Pep de l'Horta es va trobar de casa oberta la porta. Pujant per l'escaleta es troba un senyoret que ha obert la bragueta li ensenyava el cacauet. La manta al coll i el cabasset, on anirem al postiguer. La manta al coll i el cabasset, on anirem al postiguer. Les xicotes de Xixona s'ha comprat una romana pa besar-se les mamelles dos voltes a la setmana. Si vols que te la faça, posa panxa cap amunt i veuràs que vols ceguera que deix pel forat el cul. Era tierra valenciana, mis amores, ets un puro, per tres una pipa, per quatre una guitarra, per cinc una xica. El puro pa fumar, la pipa pa lluir, la guitarra pa tocar i la xica pa dormir. La manta al coll i el cabasset, on anirem al postiguer. La manta al coll i el cabasset, on anirem, on anirem al postiguer. Thank you.
dia li la clau, tira li, no li facis mal, tira li, tira li la clau, no li facis mal, tira li la clau, tira li, tira li la clau, tira li, no li facis mal, tira li, tira li la clau, no li facis mal, tira li la clau, tira li. Tira-li la clau, tira-li, no li facis mal, tira-li, tira-li la clau, no li facis mal, tira-li la clau, tira-li. Tots sabem d'un i no pot haver mal. Tots sabem d'un i no d'avui pues és una cosa campera. Hem així d'excursió amb tots els membres del CIM a celebrar, pues, com tots els anys celebrem, un dia d'estos, de celebració, d'amistat i de companyerisme. Estupendament, bé, perquè totes les persones són, a part de ser conegudes, són de categoria primera, i estem passant molt bé. Així venim a passar un dia de confraternitat entre tots, tota la gent del CIM, que són extraordinaris. Així estem fent tot això des de fa 3 anys. Ja fa ja, sí, o més? O més, però 3 anys seguits. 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 Anteriorment estàvem en el CIM antiu. Sí. No se podien fer certes coses, per circumstàncies que encara la cosa no estava molt... Però avui, gràcies a tots els mitjos de l'Ajuntament, que ens ha apoyat molt, estem avançant prou, molt bé. Molt bé, que veus així una quantitat de xiquets i xiquetes que t'han pedit sentades, que tu no t'hauràs d'anar a compte, són meravellós. Pujar a Santana, que no és paja, pujar a l'ermita de Santana, una quantitat de xiquets com si foren d'escola, una... que massa bonico, massa bonico.